L'Elche preparen la visita de l'Atleti de Madrid amb el dubte de Mascarell i amb Carmona pràcticament descartat. Això sí, sembla que tornen Palacios i Vigas. Els hem vist a tots este matí sent del Martínez Valero després de la sessió d'entrenament. La temporada ha sigut decebedora, però l'afició continua fent costat als seus futbolistes. De fet, este cap de setmana la Federació de Penyes ha organitzat un acte per a celebrar el centenari fragaverd. S'espera que hi participen milers de persones. L'any del centenari ha passat de puntetes a causa del trist paper de l'Elche en la Lliga. Així tot, els seguidors franjaverds, com els més de 2.000 xiquets i xiquetes que van assistir a l'entrenament al Martínez Valero, han continuat apostant per donar suport a l'equip que està molt arrelat a les comarques del sud. El aficionado del Elche no es un aficionado de resultados, de modas o de categorías. Es una afición de sentimientos, de corazón y sobre todo de sentimiento y orgullo. La Federació de Penyes, després de l'acte commemoratiu del centenari al Gran Teatre, n'ha organitzat un altre al carrer diumenge, el dia del partit contra l'Atlètic de Madrid. Preveuen una gran assistència d'aficionats. Calculamos entre 5 o 6.000 personas. La policía nos está hablando de picos de 10 o 11.000 personas, sobre todo en los momentos de la mascletá, los momentos de la paella. Serà un dels últims actes del centenari. La setmana que ve la Federació de Penyes intensificarà els preparatius de la campanya d'abonaments. Pero queremos que sea una campaña de abonos que reconozca a los 24.000 abonados que ha tenido el Elche Club de Fútbol en Primera División, que han aguantado este año el centenario, que no ha sido lo que todos esperábamos. S'espera que l'afició torni a respondre en segon. El Castelló i el Múrcia s'enfronten diumenge amb el bitllet per als play-offs en joc. La il·lusió